homes, benvinguts, benvingudes a una nova classe d'activitat física des de casa. Avui us presento una sessió de servei salut per la qual necessitarem dues ampolles d'aigua, una tovallola de platja, una garrafa d'aigua i una esterilla per poder realitzar els exercicis de la part final de treball de la musculatura abdominal. L'estructura de la sessió consistirà en un primer bloc de 4 exercicis de treball cardiovascular que tindran predominància de cames, pels quals necessitarem un espai, una línia recta, d'acord, més o menys d'aquesta amplada, que realitzarem d'anada i tornada, sí? Com si estiguéssim en un circuit, però des de la sala de casa, un petit garatge, l'espai que tinguem. La segona part de la sessió seran exercicis de treball muscular, amb els quals farem servir el diferent material amb el que comptem, i en aquest cas treballarem per repeticions. Normalment, com sempre, treballem en base a 10-12 repeticions. I per acabar, com he dit, farem exercicis de la paret abdominal, des del terra, amb l'esterilla. Vinga, t'hi animes? Som-hi! Comencem. Et presento primer els exercicis de la part cardiovascular, amb predominància de cames. MIA, third world democracy. Yeah, I got more records than the KGB. So, no funny business. Are you already If you catch me at the border, I got visas in my name. If you come around here, I'll make a more day. I get one down in a second if you wait. Sometimes I think sitting on trains. Every step I get to, I'm clocking again. Aquests són els 4 exercicis del primer bloc. Recorda primer de fer un escalfament i ara et deixo una mostra amb tot el circuit sencer amb el temps de treball. Després passarem als exercicis de tonificació i per últim, treball abdominal. Vinga, som-hi, ànims! Tots els sols són estrelles a la nit, tots els crits han nascut al silenci. Tot el que avui brilla, ahir va ser pols. Tots els dies acaben per fugir, tots els reis són esclaus de per vida. Tot el que avui brilla, demà serà pols. Així que no et preocupis, si avui ho veus mig fosc. Hi ha dies que somies i d'altres que no et ve la son. Sentir que en la foscor encara brilla més la llum. Sentir com mor la por quan som un crit tan l'horitzó. Sentir que en la foscor encara brilla més la llum. Sentir com mor la por quan som un crit tan l'horitzó. No hi ha abisme que duri més que tu. No hi ha plor que t'inundi per sempre. Tot el que brillava demà hi tornarà. No hi ha dilema que no acabi en cançó. No hi ha presó per cap idea. Tot el que no brilla potser ara ha d'esperar. Així que no et preocupis si avui ho veus mig fosc. Hi ha dies que somies i d'altres que no et ve la son. Sentir que en la foscor encara brilla més la llum. Sentir com mor la por quan som un crit tan l'horitzó. Sentir que en la foscor encara brilla més la llum. Sentir com mor la por quan som un crit tan l'horitzó.
sentir que en la foscor encara brilla més la llum. Sentir com mor la por quan som un crit en l'horitzó. Sentir que en la foscor encara brilla més la llum. Sentir com mor la por quan som un crit en l'horitzó. Què tal? Ha anat bé? Vinga, estic segur que sí. Ara passem al treball muscular, d'acord? Diferents exercicis de tonificació, sobretot de tren superior. El primer exercici, agafem la tovallola, que ja la tenim preparada de l'exercici anterior, d'acord? Des d'aquesta posició, amb els colzes enganxats al cos, fent una mica de tensió amb els dits perquè hi hagi una mica de resistència, obro les mans. Els colzes no es separen, d'acord? Els colzes... junts amb el cos, torno al centre, torno a obrir. Torno al centre, torno a obrir. Com més apreti els dits, més dificultat, més em costarà. D'acord? Fins a 10 repeticions. El segon exercici, treballem amb autocàrrega, amb el nostre propi pes. Podem realitzar-ho al marc de la porta o bé a la paret. Sí? Col·loco el palmell de la mà amb els dits mirant al sostre. Des d'aquesta posició, l'avantbraç i el colze baixen a tocar la paret. I extensió. Toco. Torno. Com més ajunyo els peus, més dificultat. I aquest exercici també el fem 10 repeticions amb un braç, 10 amb l'altre. Si noteu que amb un braç us costa molt, col·loquem els dos i el mateix moviment. Extensió. Toco amb els dos colzes, amb braços i extensió. Aquest era el segon. Anem amb el tercer. La garrafa i la tovallola. Passem la tovallola per l'ansa. D'aquesta manera. Agafem. Recordeu, la garrafa pot estar més plena, menys plena, depèn del pes que vulguem. Des d'aquesta posició, colzes enganxats, cames semiflexionades. Inspiro i a l'expirar flexiono colzes, realitzant un cul de bíceps. Molt bé. 10 repeticions. Perfecte. I l'últim exercici el realitzarem des del terra, amb l'estora. Torno a agafar la tovallola. I ens col·loquem de genolls. Agafem la tovallola d'aquesta forma, no cal fer tensió. Des d'aquí, els malucs van a buscar els talons, endarrere, i a la vegada... extensió de braços rectes, amb la tovallola una mica de tensió. Fins aquí. Torno. De nou, 10 repeticions. Aquests són exercicis de la part de tonificació muscular. Recordeu que podem realitzar de 2 a 3 rondes. I per últim, passem als exercicis de la paret abdominal. Som-hi, primer exercici de paret abdominal, també amb la tovallola. La col·loquem d'aquesta manera, m'allunyo, un genoll recolzat, l'altra cama estirada, agafant la tovallola. I amb aquesta mà, agafo aquí. Des d'aquesta posició, i torno. Inclinació lateral,
i torno. Allargo, torno. No, no cal que estiri, simplement un petit suport, veieu? Només amb els dits. El treball el realitza la musculatura abdominal obliqua, en aquest cas. Això és, si li volem donar més dificultat, amb un pes. Això és, allargo i torno. Perfecte, realitzaríem 10-12 repeticions en aquest costat, 10-12 repeticions cap a l'altre. Següent exercici. Un, dos,